que els temes que puguem tractar, encara que sigui una miqueta per damunt, degut al temps, òbviament, per a saber un poc quina és la situació actual dels mitjans de comunicació, fent un viatge des de les tendències més generalistes, més globals, fins a arribar a algunes especificitats de l'entorn i l'àmbit valencià. Bé, això serà un poc la miqueta del que parlem avui, la línia que seguim, i com tampoc hi estendrem més, passem ja a la matèria. Primer que res, demano disculpes als que tinguin un poquet de sentit de l'estètica del disseny, perquè el PowerPoint que anem a veure no és ni molt menys una obra d'art, de fet és bastant lamentable, però bueno, jo soc de paraula, jo soc de ràdio i la imatge no acaba de ser la teva. Vull començar parlant un poc de la situació actual dels mitjans de comunicació, de les tendències en nova comunicació a nivell global i a nivell mundial. Com he comentat abans, tot aquest és un àmbit extensíssim i del que podríem estar parlant els 3 dies d'aquestes primeres jornades per a saber mínimament quina és la situació real a dia d'avui i com la denominada societat líquida, batejada així pel filòsof polonès Zygmunt Bauman, avança incansable en un món digital cada vegada més destinat i adaptat a l'ús del consumidor, amb més demanda personalitzada i nous hàbits de consum pel que respecta a l'audiovisual. A tot en general, però vaja, per el que ens pertoca avui a l'audiovisual. És en aquest context, en la nostra situació social, política i econòmica actual, on naixen noves formes de consumir el que mentes com a mitjans de comunicació de masses durant tota la vida, amb unes noves característiques i adequacions que tenen partidària a una gran part de la població mundial, però que degut al mateix motiu en tenen de molt marginada a una altra. Allò que es coneix com a bretxa digital, que segur que n'heu escoltat parlar, aquella diferència entre els països, anem a dir-ne més afavorits, i ho poso entre cometes, cadascú que interpreti el que vulga, i aquells més desfavorits, també entre cometes, perquè aquesta paraula no expressa ni la meitat del que hauria d'expressar. La paraula multimèdia, per exemple, és una de les més escoltades i de les que més definicions i característiques se'n poden traure en aquest context comunicatiu. Ara tot és multimèdia, tot és multipantalla, veritat, de segur que hem escoltat parlar-ho, tot és interactiu, i sí que ho és, però tampoc és una cosa d'ara realment. Allà pels anys 80 ja es designava com a terme multimèdia aquelles empreses que provenint d'altres mitjans, com era la premsa escrita, s'introduïen en el món audiovisual per a constituir el que en Espanya es coneixeria i denominaria com a multimèdios. Efectivament, en aquelles dècades de 70 i 80 es van produir múltiples aliances empresarials entre el sector editorial i els mitjans de comunicació amb la fita de fer front a un mercat cada vegada més competitiu i globalitzat. És aleshores quan es creen les grans empreses de comunicació que avui coneixem, sense anar més lluny a nivell espanyol, el grup Prisa, allà per l'any 72, en la cerca, que no sé si en sona un poc, del control i la primacia dels mitjans i d'internet que permet a aquestes empreses per primera vegada a la història participar en la distribució telemàtica de les seues informacions, en forma de continguts a la carta i consum electrònic. Ara bé, no mentim si afirmem que en els últims 2-3 anys estem vivint una autèntica revolució en la forma d'hàbits de consum de l'audiovisual que conviu, això sí, després mirarem breument els resultats de l'última onada de l'EGM, amb els mitjans de comunicació que podríem batejar per avui, per a aquestes jornades, com a mitjans més tradicionals, els que estem més habituats, és a dir, la televisió, la premsa, la ràdio i el consum audiovisual cinematogràfic. Segur que tots els que estem així, perquè la mitjana d'edat deu rondar els 30-35, ens sonen plataformes com Netflix, HBO, Podium Podcast, Atresplayer, Fluxer i molts més. Com bé sabem, totes aquestes plataformes que permeten el consum a demanda a la carta de continguts, alguns destinats per a televisió, com en el cas d'Atresplayer, i d'altres en vida pròpia, com pot ser Netflix o Podium Podcast, és el consum a demanda. El que estem parlant del consum a la carta és el consum quan es dona la gana de consumir. Vaja. Una onada de comoditat que ens permet convertir-nos en part activa de la programació del nostre televisor, com passa per exemple en les Smart TV, i que sembla mentida, no? Si esperem a pensar que no fa ni una dècada entraven totes les nits al teletexto de la tele, bueno, que queda molt guai, és molt vintage, no? Ara, per a veure la programació que feien aquesta nit i que ara molt lluny ja d'entrar, i ja dic, a no ser que siga una excusa purament de postureo, ens podem programar el nostre consum audiovisual. Hi ha un terme que descriu aquesta situació en la que ens han convertit els usuaris de contingut audiovisual avui i és el terme prosumidor, que bé, no només serveix per al tema de la comunicació, però que queda molt bé dir-la, la veritat. I és que hem passat de ser consumidors de contingut audiovisual passius a consumidors de contingut audiovisual actius.
no me referisc a ser actius, estar mirant una sèrie mentre estàs corrent en l'elíptica del gym, que ja comença a fer-se alguns centres, sinó a ser usuaris actius, a ser partícips de la nostra programació, a escollir el que volem veure i escoltar, a quan i com volem fer-ho i a opinar i a comentar, i en certa mesura també, per aquest mateix motiu, a ser programadors del contingut que els grans mitjans de comunicació tenen a les seves graelles de programació en l'actualitat. Així entra el concepte de transmídia, que tal vegada a algú li sona el concepte, i té a veure amb aquesta figura del consumidor. Per exemple, passa en les sèries, com de segur que en reconegueu alguna, de les que hi ha aquí darrere. El transmídia consisteix en crear un contingut per a fer partícip a l'espectador, en aquest cas, per exemple, a través de les xarxes socials, és donar un pas més en la serialitat de la història, és fer-nos prosumidors. És tot això i més, vull dir que el que acaba de contar jo només és un xicotet exemple d'una brutal numeració d'exemples, com pot ser el Merlí, a TV3, que en el seu moment fou Transmedia, com pot ser Por 13 razones, de Netflix, que està acabada d'estrenar, o, com és un clar exemple, sembla mentida que siga de Televisió Espanyola, la veritat és que no forma part de Televisió Espanyola, sinó que forma part del laboratori de Ràdio Televisió Espanyola, que sembla que és un món paral·lel al mitjà de comunicació públic, com és el Ministeri del Tiempo, que sens dubte ha estat un verdader canvi en el tema de la serialitat transmídia a l'estat espanyol. Així que quines són les corrents globals i com afecten a l'estat espanyol i, conseqüentment, al País Valencià. Com passen moltes coses, i crec que avui així, rodejats de membres del món de la política, sabreu, a Espanya anem bastant endarrerits en el que respecta a les noves influències i nous hàbits de consum, com en tot. Per fer-nos una idea, i ara repassarem breument, perquè no vull tampoc portar temps, a l'última hora de l'EGM, que va ser el passat abril, no deixem de banda el clar exemple del que és la plataforma número 1, per exemple, com hem comentat ara, en consum per streaming de sèries i pel·lis, Netflix, que allà a l'any 2011 ja comptava amb més de 23 milions de subscriptors als Estats Units, i a Espanya, l'últim estudi que hi ha, que és el 2016, no arribava als 300.000. Jo vull fer un poc també, per no ser un rotllo tot el rato jo parlant, voldria interactuar un poc amb vosaltres. Algú d'ací té Netflix? Algú d'ací consumís Netflix? Alcem la mà, per favor. Esteve, eres l'únic que té Netflix? No, bueno, vale, ja no me'l sap. Vale. Bueno, òbviament, allí, als Estats Units, la plataforma porta instaurada molt més temps i té un catàleg molt més ampli, però vaja, per a que ens fem una idea de, perdó, los rates que som, perquè ara sembla que sí, hi ha un canvi, comencem a creure en les televisions de pagament, en les televisions per a que ens faciliten el fet d'adaptar-nos al que comencen a ser les noves tendències digitals i al consum del contingut que volem escollir. Això sí, ja he dit abans, no podem negar que siguem un país que li costa adaptar-se, no és el nostre consum habitual, el dels mitjans com vegem així, amb aquesta supercrescuda rècord històric de quota de televisió per pagament, com pugui ser Movistar Plus. Comencem a moure. Pel que respecte a la televisió, el mitjà per excel·lència, almenys per ara, el grup AMCLA, que és com es coneix a les persones entre 45 i 64 anys, que són les que més consum televisiu fan, estem parlant d'unes vora 5 hores de visionat diari, que està clar que són estadístiques, que jo sé que molts de vosaltres no mireu tant la televisió, ni de conya, però bueno, que després es compensen persones com les majors de 65 anys que dediquen més de 6-7 hores diàries. Què vull dir amb això? Que com és esperable, és normal que després les cadenes generalistes a l'estat espanyol siguin les de sempre, siguin Telecinco, siguin Antena 3, siguin la 1 i es barallen literalment per programar el tipus de televisió que consumim. No m'estenc més, de veres, però és necessari fixar-nos també en el consum de televisió que tenim els millennials, millennials, que els han batejat així, són la majoria dels que estem així, encara que n'hi ha alguns de més jovenets, com és Almogàvers, no? Però vaja, les persones nascudes entre els 80 i els 96, és a dir, que tenen de 21 a 36 anys i que representem un 20,1% de consum televisiu, consumim 157 minuts de televisió diaris. Algú d'ací consumís 157, és a dir, quasi 2 hores i mitja de consum televisiu diari? No. Aleshores,
ahí està, és un altre motiu de reivindicació, la necessitat d'implantar en els estudis estatals la gent, les hores que queden, que no estan comptades ahir, que són les hores que dediquem a noves plataformes digitals i que, degut a la recent implantació, encara no tenim unes estadístiques que les mesuren com correspon. Vull acabar el tema de la televisió ràpidament comentant el que estan comentades, no? Veiem com esta primera franja, són l'estudi de l'EGM que va eixir el passat març de 2016, és a dir, no fa encara 2 mesets, per a que vegem el consum de televisió actual que trobem a l'estat espanyol i casualment, exceptuant el tema d'Antena 3, que sembla que ens agrada més veure Antena 3 del País Valencià, són molt similars, no? Sempre estem parlant de Telecinco, Antena 3, la 1. Però bueno, així tenim la nova evolució, no? El consum de nou contingut a través de plataformes d'internet i de segur que això ja sí que molts de vosaltres consumiu a través de YouTube. Vegem la gran quantitat, estem parlant de més de 23.642 usuaris en el País Valencià. Bueno, no me'n recordo, no vaig dir res. A mode de reflexió, jo crec que queda clar, és convenient això sí repassar breument tots els mitjans de comunicació i comentar-los un poc per damunt. Com vegem així, si no ho vegeu bé, us ho dic jo, vegem com els diaris, els suplements, les revistes, és a dir, la part impresa comença a perdre's, comença a decaure d'una manera excepcional. No sé si algú d'ací compra diaris els diumenges, per exemple. Participeu, collons, si ho hagin les preguntes a l'aire. No, bueno, una persona, val? I ara entrem en la zona que pot resultar un poc més estranya, més després d'haver parlat d'ella i en la relació amb les noves formes de consum, que és la televisió. La televisió és esta blaveta clareta que mireu la caiguda que està tenint, i què significa això? Que estem portant defenent la tesi que portem parlant tota l'estona. Es consumís televisió? Sí, clar que es consumís. Continua sent a dia d'avui el mitjà més rentable per a publicitat? Sí, clar, perquè engloba tota la població sense restricció de cap tipus. Però bueno, atenció, perquè encara que sigues paiet, anem consumint de demanda, anem consumint a través d'internet, que és aquesta última franja, la blaveta més oscura, i és arriscat, però bueno, és qüestió de poc més d'una dècada, les xifres canviaran cap a una tendència molt més intuïtiva a buscar i fins i tot a pagar per el que volem veure a través de les xarxes, a trobar contingut d'una qualitat molt més superior a internet que a la televisió, no és massa difícil, i a ser més prosumidors que mai. I si no, em convideu a les dècimes jornades que organitzeu els Almogàvers i ho tornem a contrastar. No canviem de diapositiva perquè vull comentar, abans de passar a l'àmbit més valencià, aquella cançó dels Eagles que Video Kill the Radio Star, que l'estrella de la tele mataria, l'estrella del vídeo, perdó, mataria a la ràdio. No ha sigut així, la ràdio s'ha adaptat, la ràdio continua adaptant-se. Ara parlarem dels programes que tenen una major consistència al País Valencià. I bé, després també el cine crec que és molt important remarcar-lo, que després de totes i cadascuna, després de tots i cadascun dels atacs que ha rebut per part de l'IVA cultural, sembla que comença, ja no dic a recuperar-se, sinó a estabilitzar-se. I bé, aprofito este resum de la ràdio, a nivell de la ràdio i del cinema, especialment de la ràdio, perquè vegem que la ràdio continua estant completament com una piscina, no es mou molt. Per a parlar, per adentrar-me en la ràdio del País Valencià i per conseqüent als mitjans de comunicació, molt poquets d'ells, la veritat és que podem trobar-ne molt més, jo només vaig a parlar d'uns poquets, una pel temps i l'altra per desconeixença, no vaig dir cap mentira, que ja sé que voleu que parli de Canal 9, d'apunt ara, però això m'ho deixes pel final. Com ha comentat a més David, quan m'ha presentat, i sé que molts ho coneixeu, soc una apassionada de la ràdio, i per sort he pogut dirigir durant 2 temporades un dels programes de ràdio locals que va estar nominat l'any passat a millor premi no m'he estat llarg que m'he sortit, programa de ràdio local dels Premis Ràdio Televisió de Catalunya. I també vam organitzar junt a la gent de 310 les jornades de podcast. La veritat és que no puc començar d'una altra manera que per a parlar de la ràdio del País Valencià, si no és donant l'enhorabona a un gran amic i company de micròfon com és Carlos Ripollès,
que ell mateixa recollia a Barcelona el Premi a millor programa de ràdio d'innovació que entrega Ràdio Associació de Catalunya pel seu format Els viatges de Carlos Carlos. La setmana passada, el dijous passat concretament, vam tenir la sort de coincidir al campus de Gandia, on gestem la majoria dels projectes i on estudie, Ripo, que és com anomenem a Carlos, Amàlia Garrigós, que va ser guanyadora també per el mural d'Escola Valenciana, després estarà Vicent Pasqual per així, pel programa de Ràdio El Mural. Vam estar conversant un poc i conversant que hi havia un panorama actual brutal pel que respecta a la nova creació i gestació de projectes radiofònics al País Valencià. Òbviament, el tancament de Ràdio Televisió Valenciana i Ràdio Nou, en aquest cas, no podem negar que ha resultat una catàstrofe per a tots, entre cometes, per a la societat, per a professionals del sector, per al panorama de mitjans de comunicació públics al nostre país. No parle de ràdios lliures, no parle d'emissores privades, però vaja, que sempre diuen que d'allà del roïn es pot extreure alguna cosa bona, doncs així està el cas. Estem ara mateix al que jo qualificaria com un dels millors moments per a la ràdio valenciana, gràcies a la utilització de recursos, com hem comentat a la barraca ADES, com puguen ser, per exemple, les xarxes socials, com puguen ser els estudis de ràdio universitaris, clandestins o ràdios locals. Estem davant d'un panorama amb un contingut increïble, variat i únic, que no ens equivoquem, s'ha donat a conèixer en aquests temps a través de les xarxes socials, com bé fa a la barraca. Òbviament no puc nomenar a tots, ja he comentat, ni molt menys, ja voldria, però sí comentar alguns dels que més èxit han tingut o més rellevància estan tenint. Anem per ordre, els viatges de Carlos Carlos, un podcast de cultura i música que es podeu trobar a través de iVoox, iTunes i plataformes. El mural d'Escola Valenciana, també, com he comentat adés, Premi Innovació, com els viatges de Carlos Carlos per Ràdio Associació de Catalunya, Cale Barraca, que ja s'ha explicat i es va saber qui són, no tinc per què explicar res. Comprimits efervescents de Joan Espinosa, que són a iVoox. Massa para Carabassa, que és un programa d'humor i entrevistes que s'està emetent des de Ràdio Politècnica d'Alacant. La Coctelera, que ja no estem, però que com vull posar-me. Luxúria, el programa que no només estem parlant de ràdio, sinó que també d'una nota ben viscuda. No m'ha donat temps a posar-lo, però com bé ha comentat adés Cale Barraca, tenim una gran infraestructura de youtubers, tenim una gran infraestructura de gent que es troba a les xarxes socials, tinguem també, per exemple, mitjans digitals com puguen ser els nostres veïns de Castelló de la Ribera, Diari La Veu o la plataforma 310.com, que abarca especialment música i cultura, encara que també tracta temes d'actualitat i reportatges. La Veu, per cert, que fa poc ha redissenyat la seva imatge i també la seva manera de contar les coses. Jo, sincerament, soc molt fan del seu canal de Telegram. Jo us convido que us uniu, no em paguen ni res, però és que és una verdadera passada. Perquè us informen de tot a l'instant i d'una manera molt xula. Bé, després també hi ha altres plataformes que gràcies a l'acollida que han rebut a les xarxes socials i un bon paper per part dels usuaris s'estan convertint, com dic, en mitjans de referència com cal de tot allò que passa al País Valencià. Desconec sincerament si reben algun tipus d'ajuda per part de les institucions, des deu sé que no, però de la veu no ho sé. De totes maneres dic això per el tema de les famoses traduccions del Levante, que tant han donat que parlar i que no vaig a comentar així per dues raons. El primer pel temps, perquè he d'anar acabant ja, i l'altre perquè estem massa a gust, jo crec que puc agarrar-vos un cabàs, perquè ja ha passat alguns anys. En fi, a què ve tot això? Doncs el que he comentat abans, el tancament de Ràdio Televisió Valenciana ens ha fet molt de mal, això és innegable, però anem a ser sincers i plans. Qui consumia Ràdio Televisió Valenciana? Qui consumia Canal 9? Qui consumia Ràdio 9? Ara falta l'efecte de so dels grillers del cric, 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 cric. Bueno, bé, està bé. No m'ho sorprèn, la veritat. És que n'hi ha tant parlat i per sort he tingut la possibilitat de parlar amb molts treballadors i contrastar moltes opinions, que al cap i a la fi és la feina dels periodistes i comunicadors, contrastar informacions per intentar arribar a una conclusió final. I la veritat és que conclusions en pots treure moltes, però si te pares a pensar en el punt de vista, com jo, d'un estudiant de comunicació audiovisual, que acaba l'any que ve, que li agradaria treballar en sa casa, que li agradaria treballar en la seva llengua, doncs hosti, fot, claro que fot. I encara que no hem parat mai de saber res, tampoc ho hem sabut mai del tot. Pel mateix motiu també que estem comentant, perquè és imprescindible que la veu, que l'opinió dels mitjans de comunicació arribi a tots els sectors de les nostres cases, perquè jo puc unir-me al Telegram de la veu, que de veres ho recomano, però la meva iaia no té Telegram,
o el meu cosí de 5 anyets no pot créixer veient Babalat, és una cosa també que s'ha jugat molt en el sentimentalisme, no? I sobretot el nou any que estava al carnet, això és innegable. Jo tinc el carnet de Babalat. La veritat és que no vull repetir-me perquè al cap i a la fi això és una opinió personal i de tesis com correspon sobre l'assumpte n'hi ha moltíssimes i indubtablement molt millor que les meues, però com sé que em teniu ganes de parlar un poc sobre RTBB, sobre CBMC i a punt, vaig a fer-vos una llista breu a mode de decàleg, que no és decàleg, són 7, sobre la meva opinió personal, ja dic, a través del que ha estat i serà la futura RTBB CBMC. Continuarà dient-se Canal 9, jo estic amb vosaltres completament a la barraca, el nom de punt no és res més que... després ho parlem, us un gitor i ho parlaré. La televisió, perquè no, però per sort no ho era tant la ràdio, abans era una merda, és innegable, es salvava el trau la llengua i poc més, el tancament es va espectacularitzar d'una manera molt notable, però feia falta. I és que n'hi havia molta gent silenciada. També molta d'altra que ho permetia, com heu comentat vosaltres adés, però molta d'altra silenciada. I d'això apenas n'hem escoltat versions. 2. La nova, a punt, ha de dedicar-se a ser una televisió pública model, perquè després del colp s'han de recuperar les forces i s'ha de fer un nou ens des de zero i adaptat a les noves necessitats i les previsions d'aquestes. Interactivitat, transmídia, tot el que hem estat mirant abans. No podem quedar-nos amb una televisió com la de fa 20 anys. Quan dic televisió dic ràdio. Això sí, la 3, sense deixar de banda la professionalitat i experiència dels que més saben, d'aquells que van entrar a treballar en el seu moment per unes oposicions i que ara recullen sota l'emparament de prop, podeu buscar-los a les xarxes, és necessari unes bones bases, són necessàries unes bones bases, repetits, per a poder implantar tot allò que ve de nou, sent equitatius, això sí, sens dubte. Punt 4. La desinformació al País Valencià i als centres educatius és real i descaradament marginal, no s'escolta a cap mitjà parlar, exceptuant els que són de la contorna. Alguna notícia relacionada amb la CBMC en les darreres setmanes i no serà perquè no estan passant coses. Número 5. Jo em pregunto també quin serà el paper dels estudiants a la nova Corporació Valenciana de Mitjans Audiovisuals, correcte, pràctiques en empreses, becaris, oposicions, projectes, no sé, no sabem res. Número 6. Quines ajudes rebrà la nova CBMC per part dels organismes públics i què en farà el govern? I l'última, per avui, i per a mi la més important, és que els mitjans de comunicació serveixen per a transportar informacions, opinions i vertebrar un teixit cultural i lingüístic en un territori immensament ric en cultura i tradicions. La tele, la ràdio i les xarxes socials han de ser eines de proximitat, han de tenir connexió i han d'establir unes pautes per a que tota la informació de tots els pobles i comarques tingui el seu paper. El País Valencià no és només València, molt menys Burjassot. El País Valencià és un poble pesquer de la Marina i el País Valencià és un poble nevat a l'interior de Castelló i el País Valencià són les taronges de la Pobla i el País Valencià és el trànsit de València i està clar, no? La nova RTBB, la CBMC, ha de ser el reflex de la societat a la que es deu, perquè recordem que els mitjans de comunicació públics es deuen al seu poble, ni a les empreses de publicitat ni molt menys a partits polítics. Necessitem prendre consciència de les noves direccions que pren la comunicació i necessitem prendre consciència de la quantitat de propostes que estan portant-se a terme a la nostra terra a l'actualitat. Fa falta una ràdio i una tele que ens informen, que ens divertisquen i també que ho facin tot això correctament a través de les xarxes socials. I fa falta que aquesta nova CBMC respecte a la resta, els que també han estat fent la seva feina mentre no estaven. I això es fa creant cooperativismes entre mitjans, teixint xarxes com recentment s'ha fet a la xarxa d'emissores municipals valencianes, i això es creant corresponsalies en cada comarca, i això es creant treball, professionalitat i passió pel que el vols construir, perquè sense això, sense passió, a pocs llocs s'arriba a triomfar. I el nou ens públic ha de triomfar entre els valencians i ser un exemple, ja que ho va ser sent el primer mitjà de comunicació públic europeu que es va tancar, també ha de ser un exemple per a la nova reobertura i per a la resta de mitjans públics. Espero personalment que a la desena edició d'aquestes jornades, que de segur tindrà molt d'èxit i que, si me deixeu, tornaré, pugui parlar de que tot això s'ha fet realitat. Sols ens calen, des del meu punt de vista, tres ingredients per a aconseguir-ho. El primer és treball, el segon és optimisme i el tercer és professionalitat.
Amb aquests tres factors ens espera una nova CLMC que canviarà les nostres vides. M'ha quedat això. Bueno, moltíssimes gràcies de nou per haver-me convidat. Ha estat un verdader plaer poder compartir aquesta estoneta amb vosaltres. Gràcies als joves almogàvers, gràcies a Compromís, gràcies al meu cosí Joan Company, que ha sigut el cabró que m'ha encorrenat per estar així, i gràcies als que creieu i consumiu en mitjans de comunicació. Si voleu que xerrem, doncs contactarem, xerrem a fora, o xerrem a les xarxes socials, a Twitter, @jordiatintin, o al meu correu electrònic, jordiatintin@gmail.com. Com diria un bon amic meu, que és Carlos Ripollès, salut i ràdio. Gràcies.